Ara ja has creat el teu primer procés, però abans de publicar-lo t'hauràs d'assegurar si la configuració de participació és la que necessiteu. Per defecte, la participació a Decidim és oberta, és a dir, que qualsevol persona que hagi creat un compte a la plataforma i validat amb el seu correu electrònic podrà realitzar qualsevol acció de participació que hagis preparat. Algunes accions de participació que hem obert al nostre procés ja caldrà que siguin obertes. Si estem recollint idees per millorar la nostra ciutat, aquestes poden venir tant de treballadores que venen cada dia com de persones que hi viuen permanentment. Però hi ha accions en què és necessari verificar que les persones que les realitzen estan empadronades al nostre municipi, com per exemple la recollida de vots en uns pressupostos participatius o la priorització de propostes en un procés. Per activar la verificació contra padró, primer convé que repassem quins mecanismes de verificació tenim configurats a la nostra plataforma. Principalment, ens trobem amb dos mecanismes, la verificació contra el padró municipal o la verificació amb SMS. Si fem servir la verificació contra padró municipal, tenim dues opcions configurades, segons quin sigui el sistema de gestió del cens habilitat al nostre municipi. En els casos dels municipis que tingueu el cens gestionat directament amb la Diputació, no caldrà que feu res. La plataforma ja està preparada per treballar amb el cens viu, és a dir, que s'utilitzen les dades del cens actualitzades. Podeu comprovar que teniu el cens de la Diputació sincronitzat adreçant-vos al vostre taulell d'administració a la secció Cens via API. Si en aquesta secció veieu les dades de configuració, no cal que toqueu res. Ja teniu el cens sincronitzat i actualitzat al dia. En els casos dels municipis que no tingueu el cens gestionat amb la Diputació, haureu de sincronitzar-lo manualment. Primer de tot, caldrà que obtingueu una extracció del cens amb dades del document d'identitat i data de naixement i que les deseu en un document CSV amb dues columnes separades per punt i coma. Per assegurar-vos que esteu fent servir el format correcte, pots descarregar el model des dels documents publicats a la comunitat Decidim de la xarxa de participació de la Diputació de Barcelona. Un cop tingueu les dades extretes i desades al fitxer, haureu de pujar-lo fent servir l'opció que trobareu en el vostre taulell d'administració, a l'apartat Puja cens. En un primer moment el trobarem buit. Hem de seleccionar el nostre fitxer i carregar-lo. Aquest procés pot tardar més o menys depenent de la mida del teu cens. Al finalitzar, veuràs un missatge dient-te el nombre d'usuaris carregats i si s'ha produït alguna errada durant el procés. El fet de pujar nosaltres manualment el cens ens dona més flexibilitat. Si bé ens obliga a actualitzar les dades en el moment d'iniciar cada procés, ens permetrà ampliar la participació a col·lectius no inclosos en el cens, com per exemple les persones que tinguin segona residència. Ara bé, tingueu present que un cop una persona hagi contrastat el seu perfil amb el del padró, el seu usuari quedarà inclòs com a usuari verificat en la plataforma per molt que esborrem part del cens a posteriori. Un dels desenvolupaments específics realitzats a la plataforma de la Diputació és la funcionalitat de subcensos, que ens permet decidir quina part del nostre cens podrà participar en un procés concret. Posem, per exemple, que en un procés participatiu volem que només puguin valorar les propostes les persones que viuen en un determinat barri. Per configurar el subcens, necessitem elaborar un fitxer CSV amb el format de cens però amb les dades de les persones que viuen a l'àrea escollida i pujar-lo a la secció Subcensos. Al clicar el botó Nou subcens, se'ns obre un formulari on podem definir el nom d'aquesta fracció de cens, dada que ens servirà a nivell intern per poder-lo identificar més endavant, seleccionar el procés participatiu al que volem vincular aquest subcens i pujar el fitxer amb les dades del subcens. També pots fer servir aquest desenvolupament per ampliar el cens del teu municipi, podent afegir un llistat de persones que no estiguin empadronades però amb les que ens interessi treballar. Aquesta ampliació del cens pot tenir conseqüències en tots els processos. T'aconsellem que revisis la documentació abans de realitzar una ampliació. Sigui quin sigui el procés de verificació amb el cens que fem servir, cal indicar al Decidim quines són les accions que volem que el facin servir. Recordeu que per defecte tota participació és oberta a qualsevol usuari registrat a la plataforma.
has d'adreçar-te al taulell d'administració del teu procés o òrgan de participació. Dins del menú de procés, clica a l'apartat Components. Veuràs el llistat de components creats. Fixa't en l'àrea d'accions. Hauràs de clicar la icona de la clau per obrir la pàgina de configuració dels permisos. Depenent del component que estiguis configurant, veuràs una o més accions per limitar. Per exemple, en el cas del component propostes, pots limitar sobre qui pot adherir-se a una proposta, és a dir, mostrar públicament el seu recolzament, donar suport a les propostes, és a dir, realitzar la seva priorització entre les propostes publicades, crear una proposta, és a dir, publicar-les, retirar-la, és a dir, despublicar una proposta feta per la mateixa persona, o esmenar una proposta, és a dir, proposar modificacions sobre una proposta ja publicada. Una configuració molt habitual és la de deixar obertes la creació de propostes, així com la possibilitat de retirar-les o esmenar-les, i només limitar els suports o adhesions. Fixa't que si cliques a l'opció Padró municipal es despleguen dos camps que et permetran alterar la forquilla d'edat de participació. Per defecte, es permet la participació a majors de 18 anys. Podem alterar les edats per sota i per dalt. Recorda, però, que fent servir la plataforma Decidim de la Diputació de Barcelona podràs permetre la participació de persones a partir de 16 anys. Hauràs notat que també permetem la verificació amb SMS. Aquest procediment afegeix un pas més de seguretat per realitzar les votacions, ja que activa un sistema de verificació en dues passes. Et recomanem que només utilitzis aquest sistema en casos que s'hagin de protegir jurídicament, com en la realització d'una consulta, i ho facis de manera combinada amb el cens. D'aquesta manera, la persona que vulgui participar haurà de verificar el seu número de telèfon, tot indicant el codi que rebrà per poder votar. Hi ha altres mecanismes que ens permeten limitar la participació. Tant els processos com òrgans poden ser privats, és a dir, que només seran accessibles per a aquelles persones a les que hem invitat expressament a l'espai. Els processos participatius privats estan pensats per impulsar la deliberació entre òrgans interns de l'Ajuntament. Per crear un procés privat només has d'activar la casella Espai privat, que trobaràs al final de tot de la pàgina d'informació del taulell d'administració del teu procés. Els òrgans també poden ser privats, però ens permeten afegir una capa de transparència més. Fixa't que en la seva pàgina de configuració principal, a la secció de visibilitat, quan marques la casella Espai privat, s'activa la casella És transparent. Al marcar les dues opcions, creem un espai on només poden debatre, apuntar-se a les convocatòries, realitzar propostes o emetre suports les persones convidades, però tota la ciutadania pot veure i auditar la seva acció. Però, com afegeixo participants a un espai de participació privat? Fixa't que en el taulell d'administració del teu espai, sigui un òrgan o un procés, tens l'apartat Participants privades. En aquest apartat podem afegir les persones que ens interessa que participin a l'espai privat. Trobem dos mecanismes per afegir participants. Els podem anar afegint un a un clicant el botó Nou participant d'espai de participació privat. Hauràs d'indicar el nom i el correu electrònic de la persona participant. Si la persona ja s'havia donat d'alta a la plataforma amb aquest correu electrònic, s'afegirà automàticament a l'espai. Si la persona no havia fet servir aquest correu per crear-se cap compte, rebrà una invitació amb les instruccions per completar el seu usuari a la plataforma. Un cop creada la invitació, t'apareixerà en el llistat de participants privats. Veuràs que la llista et mostra la data en què s'ha generat la invitació i la data en què s'ha acceptat. En el cas de no haver-ho fet, la fletxa circular que veus a la dreta et servirà per tornar-la a enviar. Aquesta acció és important, ja que les invitacions tenen una data de caducitat. Si passa més d'una setmana des del moment en què s'ha generat, l'enllaç deixa de ser vàlid. També podràs donar de baixa a qualsevol participant fent servir l'aspa vermella. Segurament, en el moment de crear un òrgan privat, et trobaràs en el cas d'haver d'introduir moltes participants privades. Per facilitar aquesta tasca, pots fer servir l'opció Importar via CSV. Necessitaràs crear un llistat de les persones participants i desar en un fitxer amb extensió CSV.
posant el correu electrònic en la primera columna i el nom en la segona. És important que aquestes dades estiguin separades per punt i coma. Decidim enviar les invitacions al llistat de participants de manera esglaonada en el temps. Espera uns minuts i podràs consultar el llistat complet de participants. Decidim és una plataforma que vol facilitar la participació tant presencial com en línia, però per simplificar la gestió hi ha accions que us recomanem realitzar sempre sobre la plataforma. Un exemple és la recollida de suports o votacions. Per evitar duplicitats és important treballar sempre damunt del vostre Decidim. Però ens podem trobar amb persones amb les que el factor digital sigui una barrera important. En aquests casos, Decidim ha habilitat un mecanisme per poder actuar en el seu nom, les impersonacions. Quan impersonem un participant, fem servir de manera temporal les seves credencials i podem interactuar a la plataforma com si fóssim ells. Només podem impersonar les persones empadronades al nostre municipi. Per realitzar aquesta usurpació temporal d'identitat, hem d'adreçar-nos al taulell d'administració del nostre Decidim, a l'apartat Participants. Allà trobareu la subsecció Impersonacions. Si a la vostra plataforma ja s'han començat a registrar persones, podreu veure aquí el llistat de persones susceptibles de ser gestionades. Per realitzar una impersonació, el primer que hem de fer és comprovar que la persona que ens demana que votem per ella no estigui en aquest llistat. Si no ho està, cliquem al botó Gestiona una nova participant. En la pàgina que s'obre hem d'introduir les dades personals que ens facilita la persona. Aquestes han de coincidir amb un registre del cens. Al clicar el botó Impersonar, interactuarem a la plataforma amb les credencials de la participant durant 30 minuts, podent realitzar propostes, emetre vots o comentar en el seu nom. Si hem acabat de realitzar aquestes accions, podrem retornar al nostre usuari clicant el botó de la barra superior. És important saber si les persones impersonades voldran accedir per elles mateixes a la plataforma en algun moment. Si és així, és recomanable convertir l'usuari gestionat en usuari real per heretar les credencials del padró i l'historial de participació. En el llistat d'impersonacions, fixa't en el botó Promocionar que hi ha al costat de cada participant gestionat. Només haurem d'indicar el correu electrònic amb el que es crearà el seu compte i ja està. Qui pot impersonar? Evidentment, el fet d'impersonar només es pot realitzar per persones de total confiança. Les persones administradores de la plataforma poden realitzar-ho, però en processos amb la ciutadania potser ens pot interessar que altres persones del nostre Ajuntament puguin realitzar aquestes tasques i ajudar a la ciutadania amb la seva participació. Dins de l'apartat Participants, adreça't a la secció Administradores. Aquí pots veure el llistat de les persones que tenen rol d'administradora a la teva instal·lació. Afegeix un nou participant indicant el nom i el correu electrònic del nou perfil. En el rol pots decidir si aquesta persona serà administradora, com tu mateixa, amb permisos totals sobre la instal·lació, o administradora d'usuaris. Si assignes aquest rol, aquesta persona podrà realitzar impersonacions però no tindrà accés a cap altra secció d'administració.